L'Estela Ortiz està graduada en Ciències Polítiques i la seva trajectòria professional és ben diversa i entretinguda. Ja sigui com a creadora i administradora de la pàgina de Facebook Filòsofos de Tinder, escritora del llibre Love Me Tinder, creadora i participant del podcast Sabor a Wifi o col·laboradora del programa de ràdio a ICAT, Els Experts. L'Estela parla sense tallar-se del que pensa i del que li passa. Un boníssim exemple d'això són els seus TikToks, que us convido a mirar a la seva pàgina d'Instagram o perfil de TikTok, on parla obertament de situacions diverses en les que ens podem trobar les dones des d'un punt de vista clarament feminista, ja siguin situacions... Doncs, si et sembla, et faig la primera pregunta. Vale. En primer lloc, a diferència de les altres entrevistades, jo no tenia tan clar a què és el que et dediques. O sigui, per conèixer una mica més sobre tu i sobre el que fas, doncs, si has estudiat, el que has estudiat o a què et dediques... Vale, doncs mira, em fa molta gràcia perquè que tu no entenguis què faig jo és completament normal, perquè jo tampoc em costa molt d'explicar què faig i la meva mare sempre s'enfada amb mi i em diu abans quan eres pintora era més fàcil perquè li deia a la gent que la meva filla era pintora i ja no sap què dir. I jo em passa igual. Mira, jo vaig estudiar Ciències Polítiques i després vaig estudiar cap al 2012 a l'Escola Massana. I llavors, arrel d'això, vaig estar dedicant-me a la pràctica de producció artística, com 6 anys o així. I llavors, el que passa és que paral·lelament vaig començar el 2016 el projecte que es diu Filòsofos del Tinder, que no sé si tu el coneixes. Em sona? Doncs mira, Filòsofos del Tinder és una pàgina de Facebook i d'Instagram que es va fer molt viral al seu dia i que és una pàgina en la que jo anava recopilant perfils de tios, o sigui, descripcions de perfils de tios a Tinder i llavors la gent m'anava enviant i tal. O sigui, al final, clar, durant aquest projecte diguem que va ser com una mica la meva entrada en el món de l'etnografia digital, que és el que finalment he acabat fent, com fent-me una mica més experta en aquest sector. I era molt guai perquè jo paral·lelament a expos i feia coses i era com el meu projecte com de paral·lel, diguéssim, però al final va acabar sent el que m'interessava més i paral·lelament vaig anar deixant la producció d'art. Que és veritat que al final sí que vaig començar a fer més temes de postfotografia, d'imatge pobra, de performance de xarxes i tal. Però arrel d'aquest projecte Filòsofos del Tinder m'han sortit moltes coses i d'aquí va venir el llibre Love Me Tinder, que és el que vam publicar juntament amb Núria Gómez Gabriel el passat setembre de 2019. I després el que m'agrada molt d'aquest projecte, que va ser com un abans i un després, el projecte de Filòsofos del Tinder, és que m'agrada molt el fet de treballar en comunitat i d'una manera anònima. És a dir, ningú sabia, sí que els meus amics sabien que jo era Filòsofos del Tinder, però clar, tots els seguidors que tenia 50.000, 60.000 seguidors a Instagram, a Facebook, no sabien qui era, llavors era com una espècie de manera conjunta crear un arxiu que al final ha sigut de milers i milers de captures de pantalla. Jo feia una mica la curadoria del que volia que anés sortint, temes més de gènere, de racisme, d'estereotips sobre èxit neoliberal, coses així. Llavors, en comú, diguéssim, que la gent anava comentant i s'anava com posant en qüestió o com problematitzant segons quines coses que sortien a les descripcions, saps? Llavors, el fet de fer una cosa que tenia tant d'impacte i que tenia un feedback tan ric, diguéssim, és com que em va interessar molt més que no dedicar-me tancada a l'estudi sola a casa, fent els meus projectes de manera individual, per després fer una exposició. O sigui que m'agrada molt aquest dispositiu de curar informació, compartir-la, tenir un feedback i tot això. Llavors, arrel d'això em vaig començar a interessar molt en tot el tema de la cultura digital i les possibilitats que tenen les xarxes socials a l'hora de fer projectes transformadors o tenir com un impacte, com fer una mica de divulgació de pensament crític. Que això és la meva idea sempre, fins i tot quan feia exposicions individuals, també era aquesta una mica, no? Era com el motor, com la motivació que tenia jo. I llavors vaig publicar el llibre i vaig començar el projecte aquest, que és un podcast que es diu Sabor a Wifi,
que em sembla que tu em coneixes d'aquí, pot ser o no, no ho sé. Sí, Em, o sigui, jo coneixia l'existència de Love Me Tinder, però de veure el llibre a les llibreries. mm, I després, el primer projecte teu que vaig mirar quan estava pensant aquí entrevistar va ser Sabor a Wi-Fi i em va semblar un format super divertit, casual i interessant, que bueno, la segona pregunta va relacionada amb Sabor a Wi-Fi, o sigui, ara parlarem d'això. Vale, bueno, doncs, paral·lelament al començar Sabor a Wi-Fi, també vaig començar a fer un màster de filosofia contemporània a la UOC, que recomano moltíssim, que està dirigit per la Marina Garcés, és superguai. I clar, també són tot de temes que m'interessen molt, també temes de xarxes, coses que vaig veient a xarxes, feminismes, tot aquest tipus de contingut que m'interessa. No tenia no tenia un canal on poder parlar de totes aquestes coses. Llavors, Sabor a Wi-Fi és una mica la culminació de totes les coses que he anat fent sempre. Té sentit de l'humor, té contingut, és accessible, que és la idea del podcast, que clar, la ràdio per mi és algo brutal, perquè amb 3 micròfons i una càmera de mòbil pots fer una cosa que és molt guai i que arribi a gent i això, bueno. Bueno, i llavors el que t'he dit, que ara abans que estiguéssim gravant, que començaré a treballar a ICAT FM a partir de setembre i faré de col·laboradora una hora al dia com a experta en cultura digital, cosa que em sento no em sento gens així, jo, és a dir, que em sento com una espècie de fraude, saps? No penso que hi haurà gent que sap més que jo, però bueno, pel públic d'ICAT FM suposo que sí que sé més que la majoria de gent que escolta ICAT FM, però em sento una mica vella com per ser experta en això, saps? Ara m'ha fet TikTok i m'agrada molt la generació Z, el que fan, em flipa, el sentit de l'humor i tot, bueno. Sí, jo també faig TikToks ara. És que és com, bueno, és que a mi em flipa, o sigui, m'agrada molt. El TikTok em sembla fantàstic, o sigui, em sembla un lloc fantàstic, la veritat. A mi també, la veritat. Ja a la meva entrevista amb Colomala ja vam parlar d'aquest tema. A mi al principi TikTok em semblava abominable i ara he après a estimar TikTok en la seva naturalesa, para lo bueno y para lo malo. Ah. Bueno, és que TikTok té el TikTok hetero i el TikTok no hetero. Llavors, el TikTok no hetero és una fantasia. El TikTok hetero és horrible. O sigui, és estereotípic, és horrible. Però bueno, tot té el seu... I jo crec que, hòstia, a nivell de... La generació Z és una generació fantàstica. Jo estic super encantada, la veritat. Crec que em sento molt identificada i m'agrada molt seguir-los de prop perquè fan coses molt guais i crec que és tinc una esperança jo amb aquesta gent, la veritat. Sembla una fantasia. Passem a la segona pregunta, que va relacionada amb Sabor a Wi-Fi, com ja he dit abans. Què és exactament Sabor a Wi-Fi i consideraries Sabor a Wi-Fi la teva versió d'espai segur o la creació d'un espai segur? Això va relacionat amb que jo, per exemple, sí que considero el meu programa i les meves entrevistes com un espai segur que jo he creat a internet, per dir-ho d'alguna manera. Sí, això de l'espai segur m'ha agradat que m'ho preguntessis perquè realment algunes vegades sí que m'he plantejat. O sigui, hi ha hagut moments que m'he sentit insegura amb Sabor a Wi-Fi, ja t'ho explicaré per què. Sabor a Wi-Fi és un podcast que vam començar al novembre. Jo tenia moltes ganes de fer un podcast des de feia molt de temps per parlar de tots aquests temes que m'han anat interessant sempre i que volia com fer una acció més divulgativa. I vaig ajuntar l'Oriol Esteve, que és un guionista de PM hetero, un tio normatiu, o sigui, un tio hetero normal, i la Sofi, que és aquesta, la Sofi puta, que és una fantasia que és DJ arrematat, artista, actriu porno, sense ella, és una fantasia. Doncs vaig unir, o sigui, ells no es coneixien de res i els vaig proposar de fer un podcast i el resultat ha sigut
una fantasia. Jo crec que és el meu projecte preferit perquè m'ho passo superbé, som molt amics, aprenc moltes coses i el fet de fer projectes col·lectivament és molt guai, és a dir, i també per compartir-los, és a dir, que a l'hora de fer un projecte que saps que fàcilment és compartible i que pot arribar gent que no coneixes de res i de sobte, això és molt guai. Llavors, parlem sobretot de cultura digital i de mogudes millennials i tal. Sí que és veritat que he intentat com enxufar una mica totes les coses que he anat aprenent al màster, que són bastant més complexes, clar, per explicar en un podcast, però intentant com transformar-ho, o sigui, com intentar-ho passar per un filtre perquè pugui entendre-ho tothom, més o menys, no? Perquè precisament el que no m'agrada, el que rebutjo una mica de l'art contemporani o el que he avorrit de l'art contemporani és aquesta inaccessibilitat moltes vegades, no? Que és molt difícil accedir en el codi d'art contemporani, no? Llavors jo el que volia era alguna cosa fàcil, llavors, sentit de l'humor, intentar utilitzar totes aquestes eines, aquests codis, perquè la informació entri fàcil i entendible. I llavors, ho vam començar així del plan random i ha tingut bastant d'èxit en el sentit de que som uns don nadie, vull dir, òbviament no ens coneix ningú i tenim prou oients. Llavors, què passa? Que nosaltres compartim el podcast, parlem de coses íntimes. Vam fer un programa sobre el sexe des d'una perspectiva Foucaultiana constructivista i vam parlar de les nostres experiències personals, com ens vam perdre la virginitat, coses molt íntimes, com ens masturbem, etc. I clar, segons quines, o jo què sé, que parles d'algú, critiques algú perquè ha fet perquè va de feminista i en realitat és superneoliberal, coses d'aquestes, que al final com que assenyales a gent i dius comparteixes opinions que una mica compromeses, si arribéssim a tenir molts oients seria un problema, llavors deixaria de ser un espai segur, saps què et vull dir? Sí, és un espai segur perquè tenim pocs oients i els oients que tenim més o menys són del nostre perfil, però sí que alguna vegada m'ha passat que he compartit algun podcast d'aquests que hem fet a Filòsofos del Tinder, que és aquesta pàgina de Facebook que hi ha molta gent, que és 60.000 persones, que random, vull dir que hi ha penya molt random allà, que al moment en què poses aquest contingut en aquesta pàgina, deixa de ser, surt del teu abast, surt del teu control, saps què et vull dir? I hem rebut com allaus de crítiques, de penya de Vox, posant dislike en els vídeos, fent comentaris de merda, saps? O insultant-nos directament. Bueno, llavors, clar, és un espai segur perquè tenim poc públic, però en el moment en què això, si un dia es fa, o clar, segons quin públic tinguéssim, si tinguéssim 100.000 oients no podríem dir segons quines coses, és que vull dir. Però està bé, com m'agrada molt com que hi hagi aquest espai com càlid que pots parlar i pots ser franc i explicar intimitats. Però també és veritat que durant el confinament vam fer un programa per Zoom, així com estem parlant tu i jo, i va ser molt heavy, perquè vaig explicar coses que m'havia passat amb la meva família. Jo vaig estar en confinament amb la meva família i vaig compartir intimitats familiars i coses que m'havien passat amb la meva família i, clar, la meva mare ho va escoltar i es va enfadar molt amb mi. Vull dir que m'ho va fer tallar, m'ho va fer borrar, o sigui, vaig haver de borrar coses. Però, bueno, sí, imagino que és un espai segur fins que algun capullo ens escolti i ens vulgui putejar, que podria passar. Jo entenc que internet, i tinc la sensació que cada vegada més aquestes coses passen perquè, per exemple, jo què sé, la meva compte de Twitter també és un espai segur i alguna vegada parlant d'algun tema, no sé com, arriba al públic equivocat. Per exemple, jo què sé, Vox, fans pesats de no sé quina cosa i de sobte tens liada la de Dios. I és com, vale, vaig a borrar tots els tuits perquè passa de 0 a 100
Exacte. en 3 minuts. I igual, bueno, realment és que, clar, no t'importa l'opinió de tota aquesta gent perquè ni tan sols l'has demanat perquè no... És com que tot està molt bé mentre estigui dintre de la teva zona de confort, la teva bombolla, el teu entorn segur, però a la que surt d'aquí i arriba a altres realitats que no són amb la que tu convius normalment, es pot liar bastant gorda. Sí, es pot liar molt. I aquest és el problema una mica de les xarxes, que a la que vas una mica... A que tens una mica de viralitat has de tenir molt de cuidado, perquè... Per això et dic que Filòsofos del Tinder jo estava molt còmoda perquè era anònima. Però en algun moment que un dia em vaig equivocar i vaig linkar... O sigui, que al meu perfil personal de Facebook vaig posar que treballava, o sigui, que vaig posar com trabaja en i Filòsofos del Tinder, l'etiquetat. Llavors, clar, jo no ho sabia, però també sortia a Filòsofos del Tinder. I de sobte em van començar a arribar un munt de sol·licituds d'amistat. En l'Instagram vaig rebre una amenaça d'un tio que em deia que hi havia un fil privat sobre mi a Foro Coches i que no sé què, i li vaig dir, pues, a ver, pásamelo, i em va dir, sí, claro, para que lo denuncies, o sigui, com que era una cosa xunga, i vas pensar, i vas entrar un puigerazo d'aquests de boicot, saps? Però, bueno, sempre passen coses d'aquestes. Sent tia i sent feminista, és que passa de tot, però al final és com, jo no penso deixar de fer les coses. La meva mare és molt preocupada del plan, ai, estic volant! Estic volant! Ai, a Quina veure... passada! I ja estic caminant per sobre l'aigua, és molt estrany. Oh, mira! Que guai! La tercera pregunta, seguint amb els teus projectes, que bueno, ja anava una mica relacionat amb el que estàvem parlant ara, m'interessa Love Me Tinder i sobretot la manera amb la qual veieu l'aplicació, sobretot a través de l'anàlisi psicològic que feu parlant d'un joc de necessitats, aspiracions, inseguretats, de les que la pròpia app es retroalimenta també. Sí, bueno, clar, és que és a dir, Tinder és una tecnologia, però darrere d'aquesta tecnologia no és una tecnologia neutra, és una tecnologia que està al servei d'una empresa que, òbviament, l'objectiu d'una empresa és lucrar-se, no? Llavors, el que fa Tinder és explotar una cosa que ja existeix a la societat. És a dir, a mi aquesta idea que té molta gent de que Tinder imposa una manera de fer, una manera de relacionar-se, una manera de viure les cites o lligar o això, o sigui, jo estic completament en contra d'això, en contra d'aquestes idees, perquè precisament vull dir que el que fa Tinder és explotar alguna que ja existeix a la nostra societat. Em fa molta ràbia dir aquesta paraula, diré ese palabra a partir d'ara. La S palabra. La S palabra. Llavors, clar, te trobes que la nostra S palabra es regeix per aquesta lògica de la búsqueda aspiracional, no? Aquesta idea de que sempre hi haurà algú millor, algú que complirà millor amb les teves expectatives sexoafectives, no? Però clar, aquesta búsqueda vital és un paràmetre que està socialment establert, no està tecnològicament establert. Saps què vull dir? Llavors, el que fa Tinder és explotar aquesta necessitat, explotar aquesta necessitat que tenim, com aquesta idea d'èxit neoliberal, que és com tingues experiències, viu aventures, sigues proactiu, no sé què, no? Acumular experiències emocionants, no? Llavors, participa en estafa piramidal. Exacte. Ser tu propi jefe, no? Si és el teu empresari. Doncs clar, Tinder una mica sí que explota aquesta necessitat que està socialment construïda, repeteixo, aquesta necessitat. Llavors, sí que juga una mica, o sigui que l'objectiu de l'aplicació no és que tu coneixis algú i marxis de l'aplicació, sinó que s'aprofita d'aquesta promesa que et dona, no? De cada cop que fas un swipe et van apareixent personatges i com que cada cop tens l'esperança de que et sortirà un de millor. Igual que quan estàs al TikTok, que veus vídeos de merda i de sobte dius, va, em quedaré un rato més a veure si me'n surt algun de xulo, però hi ha molta palla entremig. Però clar, el que t'enganxa és el fet de que et donen de que entre molta palla
pot sorgir un diamantet, no? I és una mica aquesta... Bueno, el que explota econòmicament és això, no? I, òbviament, també si és que es degenera perquè els tios paguen subscripció aprofitant-se de com funciona, no? La lògica patriarcal de que els tios diuen que sí a totes, els tios han de filtrar, han de fer la feina de fer un filtratge, de tenir una mica de criteri a l'hora de... Vull dir que explota moltes coses que estan socialment determinades. Però, sí, ens juga amb tot això. Juga amb la nostra inseguretat, amb la nostra soledat, amb la nostra necessitat de connectar amb algú, de sentir doncs això, calor, ja sigui amorosa o sexual. No sé si volies fer una pregunta, alguna cosa més sobre això de Tinder o de... Quarta pregunta. On creus que va a parar el món de lligar a través d'internet? I si alguna vegada t'has plantejat aquest tema o has pensat en noves maneres? Noves maneres t'explico. És a dir, jo també he fet servir molt més Instagram per lligar que el Tinder. O sigui, tinc el fet de lligar per Instagram super normalitzat i a més com que tinc una facilitat molt heavy, saps? Per si algú que m'interessa desenvolupar una conversa i com un interès i com... És molt fàcil, no? Amb les stories i hi ha una facilitat molt gran que contrasta també amb quan feien servir Facebook, que era una altra moguda allò, perquè clar, la violència d'enviar o el xoc d'enviar un missatge per privat era molt, molt gran, no? I ara és com molt fàcil enviar un missatge per contestar una story i ja està, és molt, molt senzill. Però mira, justament arrel de la publicació del llibre de Love Me Tinder vam desenvolupar un speed dating. Speed dating alternatiu. I es deia Speed Dating, Love Me Tinder Speed Dating, el vam fer un dia al Femtech, al festival aquest de Bilbao, i després vam fer 2 cops de baixadors que l'anàvem a fer mensualment, però com que va venir el coronavirus, doncs no l'hem pogut fer. Llavors, què fèiem? Un speed dating és com una trobada, és a dir, és com un lloc en el que vas a conèixer gent amb petites cites de 5 minuts, però normalment és en un bar o en un espai físic i tu has de pagar una entrada. Els tios paguen 20 euros i les noies paguen 10. Són estrictament heterosexuals i el context sempre és molt normatiu, de penya molt normativa. Llavors va també per edats, rotllo de 25 a 35. Si tens 25 i vols conèixer algú de 40 o més jove de 25, no pots. És com està molt limitat. Llavors, el que vam proposar nosaltres era un speed dating que fos per tot, per conèixer gent en general, no només per lligar, o per trobar algú professionalment o algú que tingui un interès semblant a tu o el que sigui. I llavors és un speed dating que entra d'entre 40 i 50 persones i llavors està com guionitzat a través d'un vídeo en el que cada minut van apareixent unes preguntes que hem escrit nosaltres. Llavors que tu entres allà i l'únic que has de fer és cada 5 minuts canviar-te de... O sigui, anar contestant cada minut les preguntes amb la persona que tens a davant, que pot ser un tio, una tia, o sigui, no hi ha... O sigui, toca parlar amb qui hi ha allà. O sigui, llavors hi ha gent bi, hetero, gay, fins i tot un dia hi havia una tia trans, o sigui, com que hi ha superdiversitat i et toca parlar amb qui sigui, no? I entres en aquest joc i és una experiència superguai que ara també la volem com incorporar en festivals, perquè és molt guai que tu per exemple, te'n vas a Madrid, un cap de setmana i estàs soltera i pots obrir el Tinder i quedar amb una persona random. Però mentre estàs allà te'n vas a un festival de feminisme o de cine feminista o de cultura digital feminista i estàs al festival, no coneixes a ningú i és molt difícil d'establir vincles amb les persones que hi ha allà. Saps què vull dir? En canvi, amb un speed dating d'aquests, és com una manera de conèixer gent que té els mateixos interessos que tu i de fer lligams i de fer xarxa. Saps què vull dir? Sí. I bueno, això potser no és el món de lligar, però això està molt guai, perquè potser al principi no lligues però t'has amic i després... O potser t'acabes enrotllant si ets heterosexual, no t'havies plantejat mai de liar-te amb una tia, de sobte coneixes una tia que et cau superbé i us acabeu enrotllant, saps què vull dir? És una mica
trencar una mica amb les etiquetes amb les que ja de manera predefinida ens movem en aquest tipus d'espais a l'hora de lligar, saps? Sí, o sigui, em sembla molt interessant, em sembla una manera molt interessant de plantejar el fet de conèixer gent. Que, bueno, o sigui, l'speed dating i les coses de singles i tal, aquestes coses són com molt antigues, bueno, antigues entre comilles, tenen molts anys aquestes pràctiques. Són casposes. I normalment van associades a un públic, doncs, potser de persona divorciada de 40-50. Sí, sí. Però està bé. Sí, i això a mi, sincerament, el fet d'anar, és a dir, la idea d'anar en un espai en el que hi ha gent que té els mateixos interessos que jo i que, igual que tu i jo ens hem trobat per Instagram, que tenim molts interessos comuns i podem desenvolupar, no sé, una relació professional o de col·legues o el que sigui, o amb la Colomala, que jo no l'he vist mai a la meva vida, però ens escrivim per Instagram i ens comentem coses i ens agrada mútuament el que fem i ara aquest cap de setmana vindrà a Madrid, a Barcelona i ens veurem. Però és com, per què no fer-ho en un espai físic? És a dir, saps què vull dir? És guai això de... A mi la idea d'anar a un festival i conèixer gent que està allà, que té exactament els mateixos interessos que jo o interessos semblants, em sembla super ric. I després, tema de... Digues. Bueno, que a més també és la creació d'un espai segur, o sigui, activament s'ha creat un espai segur perquè Tinder, no, en la meva opinió, no és un espai segur. A mi no em sembla un espai segur. Bueno, és un espai segur, no ho sé, perquè es podria colar una persona i ha passat que han vingut gent, tios, heterozos, que es pensaven que era un speed dating normal o que es pensaven que era una altra cosa i de sobte t'has trobat parlant amb una persona que era molt incòmoda, saps? O sigui que nosaltres no podem fer un cribatge de que una persona entri, no podem discriminar algú, entens? Doncs clar, un espai segur, entre cometes, però bueno, també té els seus pros i els seus contres, al final. No és una discoteca random a les 5 del matí, és un espai més controlat i més petit i, òbviament, si passa alguna cosa, doncs hi ha eines per gestionar-ho, però no sé si acaba de ser del tot segur. No m'havia plantejat això. És que realment trobo que això pot passar a qualsevol situació, perquè tu imagina't que jo ara li faig una entrevista a algú, contacto amb algú perquè m'agrada molt el que he pogut veure d'aquesta persona, investigo una mica i de sobte fent l'entrevista em dono compte que és TERF, per exemple. No sé, amb el tema aquest del futur jo crec que clar, el ritme de canvi que van les coses em sembla com... No soc una persona gaire de plantejar-se futurs perquè, fixa't, ningú s'imaginava que estaríem fa mig any o 7 mesos que estaríem on estem ara. Per tant, és com... no sé per què, però no li veig com gaire la utilitat de pensar en aquestes coses. Sí que penso que s'està justificant molt aquest tipus de comportament... O sigui, que s'està utilitzant Tinder i les xarxes socials per justificar comportaments poc responsables i com molt líquids en el sentit pejoratiu de la paraula, és a dir, de consum de cossos, de no responsabilitzar-se, de no comunicar-se emocionalment, no? A no tenir això del ghosting i tot això, que sempre ha passat, però vull dir que el que s'està fent és justificar que el que fa que ens comportem d'aquesta manera són les aplicacions i les xarxes socials i Tinder. I això és un error, és a dir, o sigui, que ens hem de responsabilitzar i posar al centre de totes les relacions que tinguem, posar la cura a la centre de totes les relacions que tinguem, i això és molt important, és a dir, i si seguim, s'ha de canviar una mica la idea que es té de les aplicacions per lligar, perquè al final és com... Òbviament, que si tu fas match amb algú, quedes una vegada i no t'agrada, és molt fàcil desfer el match i no donar mai més... Aquesta persona no la tornaràs a veure mai més, o és molt probable que no la tornis a veure mai més, i no li hauràs de donar cap explicació, però prenem-nos el temps per ser comunicatius i respectuosos i responsabilitzar-nos emocionalment, saps? Hòstia, una mica d'empatia. Costa molt, però crec que això seria, per mi, és com una clau perquè en el futur
bueno, jo crec que hi ha d'haver un canvi en aquest sentit, de la manera en la que ens comportem tant a Tinder com després també et pot passar amb gent que, jo què sé, algú t'has enrotllat, a tots ens ha passat que ens enrotllem amb algú i que es comunica fatal i que de sobte no vol quedar més però no t'ho diu i tu estàs allà fent el peripé, de sobte et deixa de contestar, et va donant llargues, és com, tio, saps? Aquest és jo crec que per mi, tant sigui a través d'internet o offline, hem d'aprendre a cuidar més i cuidar-nos més perquè és que si no és terrible i al final aquestes inseguretats que et generen aquest tipus de situacions encara alimenten més aquesta necessitat d'estar a Tinder i Tinder se'n lucra més, no? O sigui, és com que se'n lucra d'aquest tipus de maneres de comportar-nos a xarxes. Si he de fer una predicció, diria que això anirà avançant i que tant com anirà avançant la part positiva també anirà avançant la part negativa, no? I que haurem d'anar trobant equilibris. Sí, jo opino el mateix en aquest cas de les xarxes socials i tal, o sigui que, i no sé, m'ha semblat molt interessant tot el que has dit, o sigui que moltes gràcies per l'entrevista i ja estaria. Eren només 4 preguntes, espero que t'hagin agradat. Sí, molt guai.